Pues sí, os ha respetado el día, hemos estado respetando la calor y tenía moltíssimes ganes de tornar a presentar un programa de festes de la Mare de Déu per a culminar un any que ha sigut molt especial per a tots nosaltres. Com he dit, en Sant Pasqual teníem la mosca darrere de l'orella, les vam viure la veritat que com si no n'hi haguera un demà i a partir d'ahí pues, jo crec que ja estos mesos, encara que existissin casos, jo crec que la pandèmia no està controlada des del punt de vista internacional, ni la OMS l'ha donada per finalitzada i per tant tenim que tindre precaució, tenim que continuar duent la mascareta en el transport públic i allà on se mos obliga, en espais sanitaris, etc. Però evidentment jo crec que estem ja en unes condicions de viure-la en una màxima normalitat com hem fet durant tot l'est estiu. Bueno, van a ser unes festes amb plena normalitat, gràcies a que ja hem superat la pandèmia poquet a poquet, encara que sabem que el virus continua ahí i tenim que demanar a la gent responsabilitat i prudència, però van a ser unes festes on ja recuperem tots els macroconcerts, els macrosopars, macrodinars. Ha sigut complicat, el que passa és que pensa que nosaltres a principis d'any ja intentem deixar programats tots els actes importants de festes, tant concerts com actes multitudinaris. Entonces, simplement acoplar els horaris a les fetges, als dies, i els diferents concerts, els diferents actes multitudinaris, perquè la feina gorda ja s'ha fet en els últims mesos. 207 actes els que anem a tindre en aquesta programació per als 10 dies de les festes de la Mare de Déu de Gràcia, on esperem que els veïns i les veïnes responguen i sobretot convidar també a tota la gent de la província que vulgui vindre a disfrutar de les nostres festes. Jo invitaria a tot el món a que ens acompanyara a la baixada de la Mare de Déu, que per mi és l'acte més bonic que n'hi ha. Una baixada que ja serà amb normalitat, perquè recordem que durant la pandèmia una vegada es va fer en camionet i una altra es va fer sense acompanyar-la i ara ja podran anar tots a demostrar aquesta devoció que li tenim a la nostra patrona i podrem gaudir d'ella durant tota la setmana així en el poble. Per descomptar, com sempre faig, convidar a tot el món a que vinga a Vila-real. Vila-real és un exemple d'acollida, de solidaritat, és un exemple de passar-se-ho bé, passar-se-ho ben respecte, de diversitat d'actes per a tots els públics, de gratuïtat d'aquests actes i per tant anime a la gent a que participi i com no agraïs Junta de Festes, Comissió, Regidoria de Festes i tots aquells que fan possible, que són moltíssima gent, que les festes les puguem viure en convivència i en pau. La reina i les dames de la ciutat vos convidem a participar en les festes en honor a la nostra moreneta i a gaudir-les al màxim. Visca la Mare de Déu de Gràcia! Thank you.